Benvinguts i benvingudes. Com esteu? Contents d'obrir una setmana més la finestra. Avui comencem parlant de cinema i ho farem amb un director novell de La Garrotxa que està a punt de presentar la seva primera pel·lícula. És Fantasia de Juventut i el seu director és en Jaume Socarrats. El coneixereu segurament per la seva trajectòria com a exlíder del grup Teràpia de Xoc, però ara el seu món és el cinema i estarem encantats avui que ens ho pugui explicar. Jaume, benvingut, com estàs? Moltes gràcies per estar aquí, molt content. Es pot dir, no, el teu cas, que has canviat, vas canviar la música pel cinema? Uh, bona pregunta. Jo crec que no, perquè en el cinema una mica es recullen tots els arts, no? Vull dir, tens música, tens teatre, tens literatura, i una mica en el cinema s'agafa tot jo crec que més que canviar ha estat una mica una evolució no? de la música cap al setè art, en aquest cas el cinema. Mm, i, I com ha anat aquesta evolució? Perquè tu deixes el grup al 2013 mm -hmm. i, i ara et veiem uh, amb un altre paper, el de director de cinema. Sí, sí. A veure, jo la veritat és que des de que era molt petit sempre he volgut ser director de cine. El món del cinema sempre per mi ha estat apassionant i a casa meva han sigut molt cinèfils i he tingut la sort que des de sempre m'han deixat veure tot el que he volgut i he après molt veient molt de cine. Llavors, ja molt abans de tenir teràpia de xoc, i ara ja com el meu objectiu, poder-me dedicar a fer cine. Llavors va ser el 2013 aproximadament, quan vaig començar a, anar a estudiar a Barcelona, ja portava un parell d'anys allà, i és quan realment estava estudiant cinema i em va com sortir molt aquell cuc de, ei, vull dedicar-me a això, estic descobrint molt més com funciona aquest món, m'està apassionant molt el món de darrere les càmeres, i en aquell moment, doncs, sí que, com que teràpia d'això que ocupava molta feina, perquè s'havia d'assajar molt i s'hi havia de ser molt present, llavors sí que va ser un moment de dir, crec que hauré de fer un pas enrere de la banda per, per poder assumir aquest projecte nou de dedicar-me al cine, i set anys després aquí estem presentant una pel·li. Uh -huh. sí, sí. Per tant, una de les coses que has pogut fer en aquests set anys després de teràpia segurament ha estat formar-te en aquest camp i, i provar de crear un perfil com a creador, no? T Totalment. O sigui, um, tinc la sort que vaig coincidir estudiant a Barcelona, concretament al Sant Ignasi de Sarrià, vaig coincidir amb, amb una colla de nois, i amics i amigues que no només ens van fer amics, que, sinó que a més a més vam formar una productora junts, que és la productora Cacau, i durant aquests anys hem pogut dedicar-nos bastant al món audiovisual. hem pogut fer bastants de videoclips, hem estat també voltant molt el tema de la publicitat, sobretot perquè és un tema que econòmicament és potser el que dona més, però sempre amb aquell objectiu final de voler-se dedicar al cinema, no? a la ficció. Mm. I bé, després de tot un odissea, perquè realment fer cinema és tot un odissea, ho hem aconseguit i ara estem molt contents de poder presentar la nostra primera pel·lícula. Mm -hmm. Aquest mes de desembre arribarà a les sales de cinema Fantasia de Juventut. Eh, el fet de poder tornar també aquí a Olot, a la Garrotxa, amb aquesta presentació i parlar-ne aquí als mitjans locals també, creus que pesa més que en altres llocs l'etiqueta d'Extràpia de Xot? Bona pregunta. Jo penso que, o sigui, lo de Teràpia de Xoc és una cosa, van ser deu anys musicals molt potents, eh, guardo un superbon record, sobretot de... Sobretot guardo molt bon record de la relació que teníem els quatre i quan estàvem els quatre junts fent coses, no? Però, evidentment, tot el que va passar, tot el que va generar Teràpia de Xoc, eh, vist ara en perspectiva, va ser, va ser molt potent. I, evidentment, ho, ho portes amb tu. Jo curiosament, mira, ara que treus el tema, jo avui en dia tinc molt present teràpia de xoc i fins i tot a la pel·lícula hi he posat un tema inèdit de teràpia de xoc. I jo crec que ells, els altres components, també ho tenen molt present amb, amb el que fan, no? Llavors és una cosa que ho portes dins, està dins, està allà, i, i res, a mi aquí a Olot sí que és veritat que la gent ens coneix bastant pel grup, però també ens coneix per ser veïns d'Olot, no? Mm. llavors, bueno, compagines una mica. T'ho deia perquè la pel·lícula està molt centrada en la joventut, en l'adolescència, precisament tu, que ets una persona que segurament vas tenir una adolescència molt diferent a, a la de qualsevol altra jove de, de la nostra edat, sí. no? Sí, sí, no, la veritat és que sí, vull dir, en teràpia d'això que ens va coincidir just... Jo vaig començar arreu 14-15 i em va agafar mm. tota l'època de joventut, l'època de fantasia de joventut, per dir-ho d'una manera. Mm. Llavors, per mi, tornar aquí a Olot amb un projecte sota el braç, eh, poder-lo presentar a la meva gent, a la meva família, als meus amics, per mi és un honor estar aquí a TV Olot. Eh, parlant de la meva pel·lícula és, bueno, és una cosa, és un somni, perquè jo me'n recordo, per exemple, quan es van estrenar els cines Olot, i me'n recordo quan hi vaig anar, i que hi anàvem els pares, i llavors més endavant hi anava amb els meus amics, i anàvem cada cap de setmana al cine, i llavors t'anaves a donar una volta a la plaça Clarà, on fos, no?, i una mica allò era la meva fantasia de joventut en aquell moment. I ara poder venir aquí a Olot, presentar la meva pel·lícula i que es projecti al cine que jo venia quan era jove, bueno, se'm posa la pell de gallina i tot, sí, sí. Mm. Uh, de fet, una de les coses que explores a la pel·lícula és aquest fet que tendim a idealitzar una mica el que és la, aquesta etapa, no? Sí, Fantasia de Joventut eh, és, un, és una mi, història si que, en, no sé si que intenta no sé parlar com... del tema no sé si de... Com de fer-se madur, però a més a més a més també intenta parlar sobre les expectatives que ens creem sobre la vida que tindrem, no? I que quan ets petit t'imagines la meva vida serà d'una manera, però van passant els anys i vas veient que la teva vida sol ser d'una altra, no sé que siguis una persona que t'hagis planificat molt bé, no? Però en general jo crec que les persones ens trobem no com amb una decepció, perquè no, no considero que sigui una decepció, però sí que de vegades la realitat ens diu «Ei, tu et pensaves que la vida era així, però potser és d'aquesta manera». No? Mm -hmm. Fantasia de joventut parla una mica d'això, vist des dels ulls d'una noia que es diu Aina, que és la protagonista de la peli, i l'Aina està en aquella edat eh, que vulgarment en coneixem com l'edat del pavo, no? que és una edat que vols estar a tot arreu però no estàs en lloc i que et passen mil coses pel cap, però no te'n passa cap, no? que estàs, per dir-ho d'una manera, totalment perdut. I no saps ni pels motius, poden ser hormonals o poden ser per coses uh -huh. que et passen al còleg, en fi, aquella buga que estàs perdut. Pues a partir d'aquesta protagonista anem una mica reflexionant sobre el pas del temps, fer-se gran, madurar... Uh -huh què t'interessava des de la perspectiva d'una persona que ja ha passat l'adolescència i una adolescència tan particular com la teva, posar-te uh, uns anys enrere i explorar tot això. Mira, quan vaig començar a escriure el guió, ser molt sincer, és un guió que potser l'havia començat a escriure quan ja tenia 14 o 15 anys, ja havia tingut la idea de fer una pel·lícula que expliqués el que jo estava visquent en aquell moment. Perquè notava com que era una època de la meva vida molt intensa, i a la vegada era una època molt fugaç i notava que moltes coses se'm perdrien, moltes coses no, no se'm guardarien a la ment o no es quedarien en, en, la meva forma de ser, senzillament vius tantes coses, és una època que coneixes tanta gent i estàs a tants llocs que, que ara quan la recordes tots són flaixos i, i records i... Llavors, en aquell moment ja tenia moltes ganes de fer alguna cosa que parlés sobre allò. Va ser el 2017 quan vaig recuperar aquesta idea i li vaig donar la forma de fantasia de joventut, i una mica el resum seria això, una noia que està visquent la seva joventut molt conscient que allò s'acaba i molt conscient que és un temps que mai tornarà. Mm. Tu tens aquesta sensació d'una gran època eh, de la teva adolescència? Um, clar, molt influït per teràpia, evidentment, perquè l'apartat mm. de teràpia és com un extra, no?, Um, perquè ens van passar coses molt extraordinàries, no? Des de tocar el Camp Nou o coses així molt, molt mm. grans. Però el que és la fantasia de joventut, el que és la joventut, jo tinc molt bon record perquè... Bé, bueno, sota les preses, a les preses teníem un grup d'amics molt maco, eh, una colla molt gran i, bé, bueno, et queden molts bons records d'aquelles èpoques i aquelles aventures. I una mica la pel·lícula al final fa una mica homenatge a aquesta gent i a les coses que van viure. Ho deia, per si també hi ha una mica de la teva experiència personal en el que és la pel·lícula, tot i que està protagonitzada per una noia, no?, en aquest cas. Sí, realment, sóc sincer, jo he ficat tot de mi en aquest personatge femení, sí, l'Aina, però no només hi he ficat molta experiència meva, sinó que per inspirar-me en el seu personatge m'he basat en amb moltes autores de poesia espanyola femenina dels anys 50, uh -huh. ¿vale? o sigui, buscava una mica l'idea de poder parlar amb la meva àvia jove, no? llavors uh -huh. buscava poesia de feta per gent que ara ja seria com molt gran o que potser ja, ja està mort, no? que fos d'altres èpoques. Llavors també m'he inspirat molt amb la meva germana, que sempre ha estat uh -huh. com un referent per mi amb tot, i la curiositat és que mentre uh, ja havíem, quan ja havíem acabat de gravar la pel·lícula, Mm, un any després de gravar la pel·lícula, un dia al carrer a Barcelona em vaig trobar un quadern al terra eh, que deia Aina. I em va cridar l'atenció perquè era un quadern d'aquests que es veien molt antic, una llibreta feta a pols, petitona. I la vaig recollir perquè el nom em va cridar. Estava amb la pel·lícula, mm -hmm. fantasia, amb l'Aina al cap. I de cop vaig veure que era una llibreta plena de poesies d'algú que tenia 15 anys i havia fet poesies i li havia caigut aquella llibreta. I llavors d'allà he tret moltes frases que estan a la pel·lícula. Mm -hmm. Després també hi ha un altre debat, que és on està aquesta línia de la joventut, no? Perquè ara tu, per exemple, com a director de cinema, se't podria considerar, doncs, un director jove. Mm -hmm. Sí, sí, evidentment. Um, abans una persona de 30 anys li deies un senyor molt gran. Jo tinc 31 anys i no em considero un senyor molt gran. <laughs> llavors sí que és veritat que la joventut s'ha anat com... Um, Difuminant, ampliant, no? s'ha uh -huh. eixamplat més el que és el... Abans et deien, amb 14 anys, si pots anar a treballar, vés-hi. No? I ara, amb 18, et diuen, no, tranquil, ja tindràs temps per treballar. Llavors, jo crec que eh, la joventut, no només per aquest tema de l'edat, sinó també pel tema de les xarxes socials i per, per, la, per la interacció constant que tenim amb el món audiovisual i el món de l'imatge, jo crec que la joventut uh -huh. s'ha dilatat molt i ara una persona de 28 anys, 29, és, és un jove. No? Mm. Jo ho veig d'aquesta manera. Mm, ho dic també per si la pel·lícula connecta d'alguna manera amb les generacions d'ara, no? que segurament la seva joventut és molt diferent de la que vas viure tu mateix. Sí, però hi ha una cosa molt curiosa que també la tenia molt present fent a la peli, que és que canvien els temps però no canvien les sensacions. I mm. això és una de les coses que contrastava llegint poesia dels anys 50. I al veure que aquelles noies que escrivien aquells poemes estaven igual de perdudes que una nena del 2017. Aquells temes universals, no? Temes amor, universals. La... Amor, l'amistat, l'existencialisme, qui sóc, on vaig... Això mm. és una pregunta que mai podrem respondre, no? I una mica aquest buit que et deixa aquestes qüestions per dintre, no? Quan, quan de cop... Eh, que forma part de la maduresa, bàsicament. Mm. Començar-se a donar compte de lo gran que és el món, no? De dir, ei, ei... Jo pensava que el món era això, però estic veient que, que hi ha més enllà, no? Mm. Uh, Jaume, ara estàs immers en la promoció d'aquesta teva primera pel·lícula. La música, quin paper té en tot plegat? Bueno, evidentment, com que jo sóc un fanàtic musical, uh, la cançó té més de 25... Uh, 20, ai, perdó, la pel·lícula té més de 25 cançons que surten durant la peli i és super important per mi la música... Uh, i a més en, la, en un reflexe d'una societat del 2017, estem parlant de joves de, del 2017, que són unes generacions que són totalment digitals, que estan mm. tot el dia escoltant música, o veient videoclips, o, o fent TikToks, o fent històries. Llavors, la música està molt present a la seva vida i havia d'estar molt present a la pel·lícula. Igual que el muntatge de la pel·lícula també fa molta referència al muntatge que veiem als videoclips, a la publicitat, mm. perquè jo penso que és el que ells estan vivint, és el que ells els rodeja i penso que és com se'ls ha de reflexar. No? Vull dir, és molt diferent eh, la cultura audiovisual que té un jove d'avui en dia la cultura audiovisual que tenien els anys 80. No? Llavors, a la peli es posa en manifestació en la seva forma, també. I respecte al que deies de la música, doncs pues, jo, com que soc un malalt, hi he ficat de tot. Hi he ficat des de música clàssica perduda del segle XVI barroca fins a bueno, tot el que he trobat eh, que, que notava que encaixava musicalment. Hi ha música pop, música disco, eh, hi ha música electrònica, hi ha música més antiga... Vull dir, una, per mi la selecció musical era molt important per acompanyar els diferents moments i els diferents estats d'ànims de, dels protes. Mm. Descartes compaginar la teva vessant de director amb la de músic, ara per ara? No. Jo, la veritat és que la vessant de músic, per mi, ja ha set sempre tot i que en el seu moment vaig deixar el grup però no he deixat mai de composar música ni de preparar idees i és més, jo somio que algun dia tornarem a agafar la guitarra i tornarem a juntar teràpia de xoc i tornarem a fotre rock and roll, tinc cançons tinc idees el que passa que ara estem en moments tots molt diferents, però jo crec que la música i concretament el rock and roll mm. si el portes dins, jo crec que sempre trobaràs alguna manera de compaginar-ho amb, amb, el que estiguis fent. Esperem poder-ho veure, Jaume Socarrats, de moment, Fantasia de Joventut, eh, que s'estrena durant aquest mes de desembre. N Estarem ben pendents i, de fet, ens tornaràs a visitar per anar-nos donant més detalls d'aquell llargmetratge. Molta sort i moltes gràcies. Moltes gràcies. gràcies.